Bé, ja sabeu que el proper diumenge, dia 27 de setembre del 2015, tots tindrem ja la hipoteca pagada, perquè els diners, com que són d'Espanya, doncs està tot liquidat, no? Per Catalunya tot arreglado. I ja sabeu que està arribant propaganda electoral, doncs, a punta pala, per casa. Però el que més m'ha xocat ha sigut aquest senyor. El de la panceta, sí, el de la panceta. Bzzz. Us explicaré una coseta. Avui aprendrem a comptar, Fixeu-vos en aquest sobre. Què hi posa al darrere? Veieu un 15, no? 15. Sí. Tornem-hi? 15. 15 raons per votar els socialistes. Doncs, si us explico, a dintre del sobre, el contingut, tinc dos ajudants que m'ajudaran avui, que sí? Coco, tu te'n recordes, no?, com vas comptar els números, Doncs avui els aprendràs millor. Mira, t'explico. 10 raons. Coco, jo de tu tornava a comptar els números amb ella, Així que us animo a tots a apuntar-se socialistes a comptar a partir d'ara de l'1 al 10. I sobretot, el 10 és un 1 i un 0, val? No us confongueu, que 15 és un 1 i un 5, en recordeu-se. Això són 15 i això són 10. Així que, adeu. Ja sabeu què votar, no? Punyetero.